Pau que dançará seus ascens de sud per aquest fi d'agost e restau festivoc que torna per la 20ª edició de dijous e 21 dinca diumenge e 24. A programa cabet animacions per les famílies, espectacles per carreros e la difusió de film Asterix e l'Humaine dels Dius e tostem concerts d'ap Libalos, Sarait, Trencodit, Està, Barrut, Ali de Sants e quan des aules. A malgrat era fortalesa de temps que saber al xes dute bero e ganhat, els mei valents que haveran tropi parat d'anar hasi para els quillos de nau en iniciacions i per desfis. Tabir Abderrahami i de la sequero no manguera pas de trobar tot so que cau en ta plena pet tupi i gaha era picharo peccot. Praco, tal eveniment de meia gratis, tu poderé pas estar sense bet treball col·lectiu. Era associació que són dungos tus temen cercos de benevoles i si volet dar un cop de mà en bet profita de la gesto que podet escriure sus el site internet. Rende pe a Pau dijous e 21 d'agost per 4 dies de gesto.